Drets socials que han costat anys, lluites i vides, s'espumen per salvar els mateixos que han fet saltar la banca. L'exemple de Bankia és l'exemple de qui no perd mai. Rescatar aquesta entitat equival a cobrir més del 80% de les prestacions d'atur, augmentar un 20% les pensions, un 280% la despesa en educació i sanitat, o augmentar 4 vegades les polítiques de foment del treball. Aquests més de 23 milions superen amb escreix impagaments per part de les famílies que han perdut casa seva per una execució hipotecària des de que s'esclatés la seva crisi. Los banqueros son delincuentes. Però aquesta afirmació no contempla que la CAM, entitat que està integrant el seu control, ja en va rebre 2.000 milions i que l'actual procés de fusió està avalat amb 5.249 milions pel Fons de Garantia de Dipòsits. Abans ja d'aquesta absorció disposava de 3.791 milions entre pisos i sòl, el 70% dels quals provenen d'un banc. Una pregunta que ens podem fer sobre el BBVA és com treu els diners. Doncs bé, entre altres negocis de la creació d'armes nuclears, és a dir, bombes que poden acabar amb moltes més de 30.000 persones, que podrien esborrar del mapa totes les famílies desanimades i a tots els nens familiars de cor. Ells són 1%. Ells són 1% i ho volen tot. Nosaltres som el 99%. Els deixarem? No! El gestor del deute català rep 300 milions d'euros. Però la Caixa no té prou i ha estafat a 180.000 persones amb les participacions preferents. Què diu de l'obra social de la Caixa? Seran els milions d'euros perdonats als partits? Sobretot PP, CiU, PSC. Seran els seus guanys en la sanitat privada? Seran els seus guanys en la indústria armamentística? Esto es un atraco! ¡Manos arriba! ¡Esto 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 es un atraco! Mentrestant, davant aquesta estafa, perquè això és una estafa, no una mala gestió, els directius no han estat penalitzats de cap manera. Tot el contrari, alguns han estat gratificats. En el primer semestre d'aquest any, la cúpula directiva de 13 membres ha cobrat ni més ni menys que gairebé 3 milions d'euros. Ells són l'1% i ho volen tot. Nosaltres som el 99%. Els deixarem? No!